Les arqueres de Constantí, Elia Canales i Maria Pitarch s'han emportat el bronze durant el Mundial Júnior que es disputa a Madrid. Ha estat en la modalitat per equips en què la selecció espanyola ha vençut a Ucraïna en la lluita pel desempat i després de caure davant Corea del Sud a les semifinals. És un nou èxit al llarg palmarès de les encara molt joves Elia Canales i Maria Pitarch, esperança i realitat del tir amb arc estatal.